comparat amb el que li hem pagat a Bankia, aquesta sinvergonzoneria de Bankia que ara veus a Rodrigo Rato, quan mos el ficaven ahir tots els dies en la tele de l'home d'èxit, ahir en la campaneta de Bankia, que dius, i això? Ara, la campaneta, mira, ara en la campaneta el quidraran a dinar. A dinar a la presó. Diu, los del módulo 10, que vinguen a dinar. Home, no, és que en este país han passat coses que com no se va estar en política, com no mos anem a tirar avant, no? Pues això és, que si veus que tens en la teua mà la possibilitat de fer alguna cosa, jo crec que has de ser valent i que ho has de fer. I que sobretot la política jo crec que ha de servir per a facilitar la vida a la gent, no? És que en este moment la política complica... Per a xicotetes coses. Sí, ara en este moment jo entenc que la política complica la vida a la gent i hauria de ser al revés. La política t'ha de facilitar la vida i això és el que genera felicitat. Així ens hem gastat dinerals en la Fórmula 1 per a un dia, per a que els bòlidos aquells corregueren un dia. I aquests diners invertits en sanitat, en educació, en benestar social, en dependència, dius, vale, doncs no vindran així els bòlidos, però jo sóc un poquet més feliç tots els dies. I això és... segur 4. Claro. I així és com jo crec que hauria de servir la política, no? Perquè pues si la política no serveix per la felicitat de la gent, per què té que servir? Per res. Pues això dic jo també.